en català es diu rascler. Soc Cesc Capdevila, guia de natura. A part de fer guiatges interpretatius en el medi natural, també gestiono la ruta Senderisme Ramat de Camins, que és una ruta d'unes 18 etapes que segueix les passes del Camilo José Cela i de Josep Maria Espinàs, que van fer un viatge pel Pirineu de Lleida el 1956. Soc entitat col·laboradora del Geoparc perquè els seus valors i els seus objectius són els meus. Per mi, territori són aquestes sinèrgies que es creen en la gent que viu aquí, en l'entorn. I per entorn, per mi, és la muntanya, l'aigua, la neu, la natura, la cultura, la gastronomia. Per tant, per mi, territori és on visc i on soc feliç. Per mi és molt important que els participants gaudeixin de l'experiència, que coneguin el territori i, per tant, quan tornin a casa, portin una motxilla amb experiències molt divertides, però també que agafin una mica d'estima i entenguin una miqueta el territori. Jo també soc Geoparc.